Hola patapums, què tal? Benvinguts i benvingudes de nou al meu canal. I avui me fa molta il·lusió este vídeo perquè sempre li vull fer. I avui tenim un mostrari de material escolar, un material per al curs que comença ara en no res. Bé, tot el material que aneu a veure en este haul ve de distintes parts. Un del bazar del barri, un altre de la papeleria del barri, una tenda especialitzada en papeleria, productes que m'han enviat, també productes que jo he comprat online d'altres mestres que ja us ho aniré dient. És a dir, n'hi ha una barreja de moltes coses. I si vos interessa algun dels materials, només m'heu d'escriure un privat per Instagram, que com sabeu me podeu seguir en @teresapatapum i jo vos ho dic perfectament. Anem a començar per un material que m'ha fet molta il·lusió trobar, i l'he trobat en la papeleria del barri, que són llibretes, però jo mai he sigut fan ni de les quadrats, ni de la doble línia, no. Quan ha arribat el puntet a la meva vida, jo ja no salgo del puntet. Són aquestes dos llibretes. Com sabeu, me presente a Opos, per tant, considerava molt important tindre dos llibretes, una tant per a passar els apunts anets com per a apuntar idees o els apunts de l'acadèmia. Són de la marca Miquel Rius, que ja he comprat alguna vegada material d'esta marca, que m'agrada bastant. I el que més m'agrada de tot és que els colors són molt bonicos perquè són pastel i soc superfan del pastel, estan molt de moda les coses com són, i que són, com ja he dit, de puntets. I m'encanta que siguin de puntets perquè és com a que me donen pau visual. A mi els fulls de quadrats és que no puc en els fulls de quadrats. Manies. I una cosa que també no vos he dit és que este, per exemple, també és de Miquel Rius, però és del 2018. O sigui, vaig a reutilitzar este carpessa que realment m'encanta perquè està fet de material reciclat i, bueno, ja està utilitzat, així tenia pòsits i tal. I els apunts que passen de les llibretes doncs els posaré així. Com podeu veure, té 4 anelles, té uns colors que m'agraden molt i la goma esta d'ací, que si vull posar algun full solt o el que sigui, doncs ja m'assegure que se queda dins. Però no descarte fer-li una butxaca en scrap, perquè com ja sabeu ho he de personalitzar tot. No arriba a ser un toc, perquè un toc és una cosa més sèria, però sí que és com un costum que tinc de personalitzar-ho tot. Mira, donar-li el toc i ser personal. I crec que li ficaré per així, no sé, ja us ho mostraré per Instagram, segurament. I no res, reutilitzar, que també està bé reutilitzar, no? En compte de comprar-ho tot, no? Bé, doncs un dia qualsevol, passant per el bazar del barri, vaig trobar en estos subratlladors de butxaca, per dir-ho d'alguna forma. Jo ja els tinc en gran, però mira, per anar a l'acadèmia més lleugereta de materials, els grans per a subratllar els textos, i en l'acadèmia si he de subratllar alguna cosa puntual, doncs m'emportaré estos. Me van pareixer molt monos, els colors són pastel, com ja he dit, que estan tan de moda. I ara el que falta és provar-los, a veure si realment van bé. Jo, a final d'este vídeo, faré una prova provant-los, tant els bolígrafs que m'he comprat com els rotuladors. M'he comprat pòsits. I de quin color? Pastel. Però és que els vaig veure en la tenda de papeleria, especialitzada de papeleria, i són molt monos! Què diràs, Teresa, que no tens pòsits? Doncs mira, pòsits que peguen. Me queden molt pocs d'aixòs grocs fosfi que hem utilitzat sempre, i vaig veure estos i vaig dir, ai, que agradable, no? Veure estos pòsits. Quina tranquil·litat visual. És que tant de fosfi al final no sé si és millor o pitjor, sabeu? I no res, són de la marca Milan, van 90 i diu que són super sticky.
Un altre material que me va encantar veure allí en la tenda especialitzada de papeleria van ser aquestes pegatines que serveixen per a indicar. O sigui, me pareix brutal. No sé, ho vaig veure molt pràctic i no vaig dubtar gens en comprar-me'l. En van 45 unitats i no tot és pastell, n'hi ha un poquet de tot, ¿vale? Em pareix molt interessant per a posar-lo en la llibreta, en el carpesà, en els llibres que m'estiga llegint, per a ampliar un poc el temari, no sé, me pareix pràctic i que ho utilitzaré bastant. Un altre material que vaig veure molt interessant en la tenda de papeleria va ser esta cinta adhesiva, que és com si fos un típex de cinta, però és cinta adhesiva. És a dir, jo normalment utilitzo, tinc així la bolseta de les cintes adhesives per a fer scrap, utilitzo esta cinta de doble cara, perquè, torna a dir, jo personalitzo tot, molt. I vaig veure això i dic, vaig a provar-ho. Teresa, prova-ho, pel bé de la humanitat i pel bé dels patapums, si els interessa. I no res. Mirarem si és superadhesiu, si no, ho provarem ara. 8 metres. Què vos vaig a dir d'aquest material? No calen explicacions, veritat. Masilla blanca per a enganxar coses en la paret. Lo mal que a voltes em porta la paret darrere. Llavors no sé si ho enganxaré directament en la paret perquè també pot fer taca d'oli. No sé si diu algo de sin aceites, però reutilizable, ja sé que és reutilizable. Bé, no sé, jo sé que això ho gaste molt i ja veurem a on ho posa. Pels armaris, en apunts. Val, ara sí, tema bolis. Tema bolis, recorde que en el 2018 em vau recomanar moltíssim este bolígraf per a les opos. Per què? Perquè sabeu que és bastant, sabeu no, jo l'he utilitzat, és bastant lleuger, funciona molt bé, no deixa de pintar en cap moment i està bé. La veritat és que sí, jo m'he comprat en blau i en negre. És el Jetstream de la marca, crec que és Uni 1.0. Si vos interessa, ja sabeu. El provarem al final del vídeo, només per a que veieu com escriu. Pot ser interessant, no sé. Òbviament no me'n podia anar de... Este sí que va ser de la papeleria del barri. No me'n podia anar sense... No són Tombow, però són de la marca Lira, estos rotuladors per a fer lettering, per a fer els apunts bonicos, jo que sé. Estos rotus, si no els conegueu, tenen dos puntes, la punta pincell, i després darrere té com un rotu normal, una punta fina, que bueno, per a fer lettering, per als apunts, per a qualsevol manualitat, sempre van bé tindre'ls. Ja me conegueu, sabeu que m'agrada molt fer lettering i jo, doncs, no me vaig poder resistir. Per què estos tres colors? Perquè, mira, me vaig ir per ell. Els provarem al final del vídeo. Després em vaig comprar un rotu blanc per a pintar en cartolines negres o paper craft, que això ho utilitzaré jo per a ús personal. No crec que sigui res d'opos, és meu de manualitat. Realment vaig veure l'oportunitat de comprar-me'l i ja està, no té més. És la marca Pilot. I de material com a tal tenim un típex. Vaig veure que era molt mono, que es pot recarregar i... no res. A veure què tal. Com funciona, jo crec que bé. Me va agradar molt el tamany, sobretot, perquè veig que en l'estoig cap perfectament sense ocupar massa. I el líquid, és que a mi els típex no m'acaben d'agradar mai, perquè el líquid queda ahí un manxurrón i això queda ahí com un peajo que no sé, però és necessari. Què anem a fer? Jo m'equivoque, tu t'equivoques, tot el món s'equivoca. I ara, com a extras, tenim organització. Com me vaig organitzar? Doncs, Vicent de la meva Pau me va enviar l'agenda, que estic molt agraïda, ja us la vaig ensenyar per històries. També teniu vídeos tant de Pepa Cases com d'Emma Tomàs. El vídeo de Vicent en la meva Pau també podeu veure, tenen uns vídeos preciosos sobre l'agenda. I jo vos volia mostrar que, clar, porta unes il·lustracions molt xules, però òbviament la meva costum de personalitzar-ho tot, doncs jo ja he donat el meu toc de loca de les manualitats. Veieu?
no sé, com a que la fas més teua. Que està bé perquè Vicent ens ha mostrat part seua, doncs jo també mostre la meua. Me falta l'estiu, però bé, ja ho faré, que encara queda. I per altra banda, Pizarra de Colores, vaig veure que va publicar este organitzador de temaris, d'opositors, i no res, m'ho vaig comprar en la seva web i li vaig plastificar les portades, li vaig posar estes, no sé com se diuen, estes rodetes de la Happy Planner. És de Happy Planner? No, estes són de l'Express, m'ho vaig comprar en l'Express. Però vaja, ho vaig foradar, li vaig posar aquestes anelles, i en això m'organitzaré jo les sopos. Val, jo crec que sí que ho podrem veure bé. Anem a començar a provar els bolis, els Jetstream. Comencem en el negre, que abans ja, mireu, és que va a tope. Què podem escriure? Hola patapums, per exemple. A veure. Buah, és que va superbé. És que va molt fluid, va molt bé, és que està super. M'agrada molt. Òbviament el blau funcionarà igual. Sí, van superbé. M'agrada molt. Sí, crec que es faré un bon ús a estos. Anem als lettering ara, els Lira, que vos puc dir el nom del color per si voleu. A veure, este és el Viridian. És tipus vidre, no? La traducció al valencià. Anem a provar la punta de pincell. Veieu? Anem a provar, anem a fer línies. Ui! Ara una línia llarga. Anem a escriure hola. Ui! Després tenim el color, crec que era Red Velvet, no, o Red Violet, no ho recordo bé. Red Violet, sí, Red Violet. Anem a provar-lo. Quin gust et dona quan són nous? I anem amb el a veure si em deixa el telèfon. Lemon i Yellow. Anem amb el Lemon Yellow. Este va superbé. És que depèn del pigment. És que jo no sé, tenen distintes formes. O sigui, funcionen de forma distinta moltes vegades, no sé per què. Anem a provar la punta fina ara, que també m'agrada molt per als apunts. Ui, este no és. El groc, no sé on molt, però el groc per a fer algun detall, alguna coseta estarà bé. I el verdet. Super! No sé si ho veieu bé. Ara millor. Anem a provar ara els fosfis, si vos sembla. Són una monedeta, en realitat. Estan supergraciosos. Anem a veure com funcionen. Comencem amb el verd. Si puc obrir-lo. Jope! Vale. Crisis momentània. Vale.
ser tan xicotes no sé si m'agrada. Ah. Mare meva, estan ben tancadets, Vale, molt bé. Este té cara furiosa, Està un poquet enfadat. Anem per el morat. Mare de Déu, però com estan tancats? Vale, així un pèl de gat. Molt bé, molt correcte. Anem pel groc. Ui, què ha passat? Ara, vale. En la càmera se veu com un ocre, igual que este. I res que veure, Són brillants, són potents, no sé per què el mòbil no l'agafa igual. I ara anem a per l'últim, que és el roseta, que és molt mono. Xica, doncs bé, mira, han funcionat tots. Ai, que queda un! El taronja. El taronja serà molt semblant a este? No, vos dic, canvia molt de veure-ho en el telèfon a la realitat. En la realitat són més bonicos. S'ha de dir tot, s'ha de dir tot. Este he perdut el cap. Així està. Vale, donem un ok als fosfis. Anem a provar la cinta adhesiva i vos mostre com funciona. Realment no té ningú secret. Tenia jo per així un adornet d'estos de scrap que, bueno, ni fu ni fa. No sé si l'utilitzaré, si no, pues el torno a arrencar i ja està. No, res, el que faríem seria, és com un típex per la cara que no volem que se vega. I el que jo no sé... Anem a provar. Vale, així no? Esteu veient el que està passant? What happened here? Me l'he carregat ja? Pues tienen... No, crec que no se pot obrir. Lo que sí que podria provar... Mare meua. Per ara molt mala experiència, Però bé, em tornen a intentar. Però què passa? Quin fail, amics i amigues. ¿Qué es esto? ¿Qué invento es este? Qué mal. Igual ho estic fent mal jo. Ai, espero no estar posant-vos nerviosos. Jo ja m'estaria posant nerviosa mirant el vídeo. No sé si això ho publicaré. Que mal. No, és que se queda així, no ho entenc. No ho entenc. No entiendo nada. Bé, mireu, fail. Fail total. Un desastre. Vale, adiós. Anem a provar el Dipex. Espero que funcione. Anem a provar-ho en el boli. Anem allà. Wow, m'agrada molt. Wow, funciona superbé. A més, té com estos recolzaments, no sé, estos reforços. Va superbé. M'encanta, m'encanta. M'encanta. Bé, després el file del pichurro quina alegria. Bueno, doncs així la prova de les cosetes. I bé, fins així el vídeo, espero que vos hagi agradat, que hàgiu descobrit noves coses, nous materials, que, no sé, que vos hagi entretingut, un poquet de tot. Si vos ha agradat, no dubteu en fer-li like al vídeo, no sé exactament per què serveix lo del like, però suposo que serà algo positiu. Si voleu comentar, esteu convidats a comentar en el vídeo. I si voleu saber d'on és el material o algo més que se m'hagi a mi oblidat dir en el vídeo, doncs m'ho pregunteu i ja està. En fi, això és tot. Adeu, patapum!